La Serp de la venta, eh, llegendes i narracions tradicionals de Xeraco. Hola, molt bona vesprada. si sí estem en el test de magazine a Telesafor eh, i el saludem des de la llibreria Ambra Llibres, ací a Gandia, per a parlar de nou de, de literatura de literatura en valencià, de tradició de llegendes de la mà d'aquest llibre que s'acaba de comentar la serp de la venta. És obra de Rafael Campos, Joan Iborra i Antoni Martí, eh, de la mà de l'associació La Goleta, però hi ha més implicats. I ja anem a conèixer el detall aquesta segona edició ampliada, millorada, eh, que ens fa un repàs més complet de les llegendes i narracions tradicionals de Xeraco. I parlem amb un dels seus autors, Joan Iborra. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies, Daniel. Bueno, Joan Iborra, historiador, és membre de l'associació La Goleta, coautor d'aquest llibre. Parlem, la primera edició va ser de 1995, ara crec, no? Exacte, va ser el curs 94-95 i a final de l'any 95, justament ara per Sant Joan, vam eh, traure a la llum el, el llibre La Cés de la Venda, que era una compilació de llegendes i contes i narracions orals que havíem recuperat del poble, de la memòria del poble, i que els alumnes de l'escola d'aquell temps varen il·lustrar. Estem parlant d'aquesta segona edició, per tant, completada, perquè té novetats, hi ha partitures musicals, hi ha algunes llegendes noves que s'han inclòs, no? Eh, la explicació de per què havien de fer és perquè havien aparegut unes llegendes noves, perquè pensaven que estava una mica incomplet, perquè hi havia cançons, que encara que havien gravat un casset, però no teníem la partitura, i van en contactar en Toni Cuenca, que és uh, músic, i ell ens va lliurar les partitures de les cançonetes que, que, havíem, uh, que havien recollit. Després eh, vam anar fent una indagació en, entre les famílies del poble i vam poder aconseguir huit històries més, és a dir, huit contes i llegendes que eh, s'han incorporat a este viatge esta vegada a, a la reedició. Eh, eh, Joan, jo suposo que, que aquesta tasca, perquè estem parlant d'això de narracions, de tradició, eh, d'aquesta tradició oral, eh, que tal vegada és complicat, perquè si ho tenim tot escrit és molt més fàcil eh, investigar, buscar i trobar. Però aquesta literatura oral és una tasca, suposa que difícil, no serà fàcil, però molt agradable, no? La veritat és que sí, perquè la gent ens acull amb, amb molt d'estima i, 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 molt agradosament. Però no només és la labor de, de recuperació, és també el valorar que la cadena de transmissió es trenca que aquelles persones que antigament no tenien més eh, obligació que contar-los a les criatures unes històries i, unes, i uns contes que d'alguna manera els introduïen el sistema de valors i la moral que imperava en aquell temps, eh, això s'ha trencat és eh, la tecnologia, és la comunicació eh, informàtica i per tant eh, aquesta unitat que hi havia a l'entorn de la família a poqueta nit o quan feia fred o quan hi havia ocasió o contar-nos contes a l'hora d'anar a dormir, això ara pràcticament s'ha escoltat. I pensaven que seria bo de donar un col de mà més a veure què podien recuperar perquè la gent que sap aquestes històries pues, doncs, va extingint-se, va acabant-se i era una manera de eh, recuperar-los i posar les per l'escrit per a que les noves generacions tinguen en la mà la possibilitat de narrar i contar aquestes històries, perquè això és una història o són unes llegendes que tenen moltes transformacions, perquè després cada narrador pos pues, s'adapta a la seva manera d'explicar, a la seva manera de, de de narrar i fa una narració amb el mateix argument, però canviant mol, molts detalls. Mm. Eh, parlarem, que s'ha completat en aquesta segona edició, eh, després d'aquesta primera de 1995, s'ha completat amb, amb rondalles, amb històries noves. En, el, en la part introductoria dels agraïments, així es diu que, per exemple, eh, valeu trobar algunes rondalles que es coneixien completes, com l'escarbante Paller i d'altres narracions de les quals sols hi havia alguna notícia escasa. Notícia escasa vol dir que eh, hi havia, per exemple, el cas de la cova del vell, només... Eh, coneixien el pobre eh, la notícia que eh, alguna gent coneixia per, per els seus eh, antecessors que havia entrat de jove una persona en, en la cova i havia eixit bé. A, a partir d'ahir, i gràcies a la qualitat narrativa d'Antoni Martí, es va refer la llegenda amb molta literatura allà on no havia arribat la informació, que també és un poc l'estil de valor, no? de utilitzar una llegenda per a literalitzar-la i, i donar-li una, una qualitat diferent d'obra escrita. Sí, això no va dir, perquè estàvem parlant de, de tradició oral, eh, com es feia aquest procediment, aquest procés per a convertir-lo en, en, en lletra escrita i n'hi ha un treball? Pues la veritat és que sí, perquè eh, pensa que, per exemple, de moltes llegendes n'hi ha diverses versions, sí. perquè cadascú fa la seva. És el que té el boca a boca que va, va pel camí, Exacte. va, va modificant-se. I va, va modificant-se segons el, el record del, del narrador, d'allò de, de allò que havia incorporat de, de collita pròpia, de la destresa o de l'habilitat oral que poguera tindre, de la memòria també, perquè de vegades s'oblida i allò el que van fer després és un procés de reconstrucció. O sigui, totes les versions que teníem, després les repassàvem, les, les, les uh, compaginàvem, miràvem a veure què tenia una i què tenia l'altra, i al final eixia una narració que la donàvem a xiri i, anar anàvem corregint per si hi havia alguna cosa que no, que no quadrara. Però hi ha una història que ens va impactar molt, que és la de l'Escarbante Paller, que és una de les que anotem. Ja Resulta que és una història anterior al segle IV abans de Crist que arriba del sànscrit passat pels sedas dels àrabs els àrabs la tradueixen a l'àrab i arriba en àrab al segle XIII i al segle XIII Alfons el Savi la mana traduir i la mana traduir i és un llibret de, 18, de 13 històries i després 18 que són consells per a la, diguem, la noblesa i l'aristocràcia, la, i per a la gent de bé, per a que sàpia com manar el dia que li toque manar. Mm -hmm. Però en 18 històries morals de, de, ja te dic, de l'època hindú i de l'època àrab. I després, des de la formació de, de la traducció d'Alfons el, de el Sabi, es difon per tota la península, es difon per, per Itàlia, es difon per França, i arriba Xeraco, i només n'hi ha Xeraco i Pinet, i ja no se'n troba més. O sea, una història des del segle IV abans de Cris la tenim ara així? Xeraco, sí, mm -hmm. l'escarabant de Pallet. Mm -hmm. Hi ha en els canvis, en realitat, en la història moral és eh, aquell que dona consells als altres, mm -hmm. però no en té per a quan li passa una cosa a ell i això seria la moralitat. Però en Xaraco, quan són tan valents, el que no volen és que el protagonista <laughs> muina i eh, el que fan és que seguís que en vida al final de la, de la llegenda. No? Però, fixeu-vos, una narració de més de 2.500 anys que arriba en perfecte estat a Xeraco amb quatre tonteries canviades però que el fons i la intenció i, i, i el contingut és el mateix. Es manté. Estem parlant eh, des Paller, eh, però n'hi ha eh, altres eh, llegendes rondalles, per exemple, la sequia travessera, Cançó de Bressol, Facundet, Marieta, Les Cogullades, la tia Canme, la Xaixa, Sant Antoni del Porquet, el senyor rector, Pisi ganya Ja plou aigua, La Bereneta, eh, el conte de Marieta, el conte de la Flauteta, la Raboseta se'n va al mercat eh, és un luxe tindre i a més mh, això ja està a l'abast sobretot eh, per a disfrutar-ho i que els més joves que és els que han de seguir aquesta tradició nostra generació rere generació poden treballar perfectament aquesta... aquesta... Sí, a més, és una eina magnífica també per als docents, per a que treballen en casa perquè, per, i, o perquè treballen a l'escola, perquè n'hi ha alguns temes, per exemple, dos cançonetes de les que acabes d'anomenar. No? Una de les cançonetes són les cobullaes. Les Cucullaes és el crit de desesperació del llaurador. És una cançó, probablement del segle XIX, que explica que total, per dos fanecaes, plantaes de vinya i horta, no? Ah. On fan niules les cabullaes, que no trauen res. I les que, tenen, les que tenen capacitat eh, econòmica poden anar i comprar eh, fanecaes i viure d'elles, però ell no, ell ha de desllomar-se treballant les fanecaes per a què? per que després no li compren la collita, com passa ara en la taronja, però des d'una vigència total. I això és del segle de neu, del llauraor que es lleva la pell treballant la terra per no trobar res profit. I l'altra és la cançó del guarda, la, de la barraca del guarda, que és una cançó de festa. Aprofiten una melodia que és Cocito Madrileño, que és, és del segle de, de, 1949, i li posen una lletra pròpia. En aquell temps estava el que es dia la vereda, la sega de l'arròs, o la, la plantar. I després, quan acabava, pues, anaven de festa. Anaven de festa de paella, que és el que fem els valencians. Sí. No? Acabava la feina, morien de paella. I el, el senyoret, que era l'amo de, de, les terres, que havien secat o que havien collit, eh, eh tocava l'acordió, O sea, que és uh, també la simbologia de la dura postguerra, que anaven de muntagraïts perquè el senyoret eh, to, es tocava l'acordió perquè es divertiren, no? Bueno, tot té una, una raó de ser en aquesta ser per la ser de, de la Venta, i és gent de les relacions tradicionals de Xeraco que no nomenat, eh? que Joan eres autor, perquè també està Rafael Campos i Antoni Martí, Toni Martí eh, que ha fet aquesta joia eh, literària que són tradicions a l'abast de, de tothom eh, i anem a conèixer un poc a l'autor d'aquesta portada que és Rafael Campos mm -hmm. Seguim, perquè, dèiem, és important en parlar de tradició de llegendes la imatge, també. I aquesta portada és sobre de Rafael Campos. Rafael, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, digues-me. Bueno, membre també de l'associació cultural La Goleta. Entre tots, heu fet la, la festa. Eh, com és la imatge de la serp de la, ser la Venta, que la tenim ací a la portada? La va, va costar. Va costar inicir, perquè primer es van fer tota una sèrie d'esborranys i es veia que no quallava no la cosa. I, finalment, vam fer un trencament total i vam dir, anem pel col·laix. Uh -huh. Anem pel col·legi, que és un treball que les criatures també estan, Dic, pues, és un llibre per a criatures i a la vegada per a adults, uh -huh. aleshores el que hem de fer és una portada de criatures, anem a veure com és aquest efecte, però també volia representar tota aquesta tradició que està dins del conte i tot aquest món que la societat moderna ha fet desaparèixer, és a dir, la nostra marjal, el nostre treball i la llegenda. Uh -huh. Aleshores, en un principi va ser, pues, bueno, anem a introduir una sèrie de de tècniques. Per tant, la fotografia, un munt de fotografies per trobar la fotografia real del que era la nostra antiga Marjal, Xeraco, Gandia, la vall, tota la costa. Després, pues, a veure quin és l'element clau d'aquesta fotografia. Aleshores seria la serp, que és en aquest mm. cas el, el títol del llibre i el fil conductor de totes les narracions. Per tant, un dibuix retallat de la serp. Pues, pues una serp, una serp que seria dolenta, seria afectiva, també un trencament en l'antiga portada de la primera edició, doncs pues bé, mos va eixir una serp com tocava. I després havien de posar una sèrie d'elements com era la terra, eixa terra marró, eixa terra de cavallons que fem en, en, les marines o en les marjals per conrear la terra. Doncs pues bé, ahí tens una cartolina eh, ondulada. Aleshores, ens va quadrar, eh? Però hi havia uns quants elements també que havien d'importar en aquest col·lage com és alguna de les herbetes del marjal, per a que constara, que és sí. les que tenim aquí, i una introducció que és el cabell de la serp, que és natural, mm. que també ha portat cua perquè hem tingut que refer-li el cabell durant moltes vegades. <laughs> I es va sortir doncs, això que ens va ens apanyar va i vam dir, doncs, aleshores, ahí teniu l'antiga marjal i teniu el nostre treball mm. també, que està relacionat dins del que és el I en la contraportada, ah, sí, doncs és na, lògic, sí. seria la cuina, en la llar encesa on realment durant l'hivern es comptaven totes aquestes aventures i sí. totes aquestes llegendes, mm. perquè l'estiu era el carrer sopant ah. i jugant bueno, eh, veiem que, que, que està tot més que controlat una cosa, eh, això portada contra portada a l'interior també hi ha dibuixos alguns dels quals eh, tu eres l'autor però també s'ha fet partícep, s'ha fet convoi entre els escolars del, del col·legi Joan Martorell, sí, no? de la localitat i les gràcies a totes aquestes criatures que han renovat ese esperit artístic mm. i resulta que han sabut plasmar molt bé la idea que han llegit i el dibuix que han fet. Ah. Tot això en la col·laboració de, del professorat, del professorat que ha sigut una, una ferramenta indispensable per a que les criatures compliren la seva missió i en principi, pues, sí, donar-los aquest puntet també de, de recolzament i de suport a la tasca que han fet. I els dibuixos és molt difícil treballar de cara a fer un dibuix infantil. Costa, sí. costa. Un, una ment adulta no pot arribar al seu món doncs pues, s'ha fet el que ha pogut, però eren aquelles darreres llegendes que Joan ja ha apuntat en un principi que anaven així, que anaven així. Aleshores era difícil i complicat fer-me aquest dibuixet perquè la rondalla no estava aleshores treballada i acabada. I vaig anar sobre la marxa pues, treballant-les conforme podies, en les tècniques també que ja t'he comentat abans. Eh, perfecte, bueno, el resultat ha sigut magnífic. hem d'anar posant el punt de final a aquesta xerradeta. Eh, Joan, jo voldria que ens acompanyares per a ajudar Rafa eh, posar el punt i final. Eh, la veritat, encantats amb el, resultat amb el resultat, veritat? Bueno, la veritat, estem molt contents i molt desvanits perquè ha tingut una repercussió en el poble important. S'han venut molts llibres en, do, en, dos o tres dies i ha corregut la brama, que és és un bon llibre i que la gent havia de tenir la casa. Però veiem que molta qualitat, I a més, eh, paper reciclat, que també és un detall important. Sí, era una aposta per la sostenibilitat i vam buscar el paper reciclat, sí. tot i que és més car que el paper normal, tot s'ha de dir, però eh, pensaven que s'havia de fer en paper reciclat. Les pots pagar la pena. Però, eh, una cosa, per cert, ho comentàvem abans, eh, que s'han deixat fora algunes rondalles, algunes històries, eh, perquè no se sabia exactament eh, com estava tot el, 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 el complet, per tant, hi ha material que s'ha quedat en un calaix o està a punt d'averiguar-se o pendent d'averiguar-se que podria haver una tercera edició completada, no? Això ho apuntem en la introducció i és que no hem arribat al final. Jo crec que la memòria oral de Xeraco és molt rica i que escarbant un poquet encara podien traure eh, alguna cosa més de, de la que hi ha. Encara que en el corpus que tenim ja estem contents <laughs> per una llarga temporada. Eh, hi ha més dibuixos que poden ser també. Poden ser, poden ser. Les criatures que són el corpus principal sí que ho diran i el faran molt bé i el treballaran. Mm. Això Perfecte. també és un mèrit a l'escola pública. Pues entre tots el que deu fer la, la festa, ese Comboi per a parlar de les tradicions eh, de les llegendes de, de Xeraco, la serp de la venta és ese paraigües complet que replega totes aquestes històries. Moltes gràcies, eh, Joan, Rafa, per acompanyar-nos. Enhorabona. Eh, Tragedeu també, és gràcies a Toni Martí i a tota la gent que, que ha participat en aquesta reedició, segona edició, eh, de molt bona qualitat de la serp de la venta. Moltes gràcies, gràcies. i fins la pròxima. Gràcies a vosaltres. a eh? Perfecte. Molt bé. Posem el punt i final, ja saben, la serpet de la venda, llegendes i narracions tradicionals de Xeraco està eh, en editorial Afers i podem trobar així en Ambra Llibres, ja saben, eh, podem navegar i viatjar de la mà de les tradicions, en aquest cas de la localitat de Xeraco, llegenda oral que la tenim escrita per a disfrutar totes i tots. Posem el punt i final, al test de magasin a des d'ací, des d'Ambra de Llibres. Moltes gràcies per la seva atenció i ja saben on trobar-nos, si tenen ganes de més. Bé, eh, avui vos presento una magnífica planta, no és altra que el, el pericó, pericó groc, herba de les ferides, també es diu cop, i molt més conegut encara pel nom d'herbeta de Sant Joan. Eh, una planta que trobarem eh, florida, com, com la veiem ara, per això a partir de maig i fins pràcticament entrada entrat juliol. Tot i que la tradició diu que la planta s'ha d'utilitzar, explicarem com, el dia eh, de Sant Joan. I d'ahir ve el seu nom. El, el seu nom científic és Hypericum perforatum i es diu així perquè les sues fulles, jo és una manera de reconèixer-lo, però alguna persona que no el puga, diuen, doncs no tinc clar quina planta és. És molt senzill eh, el fet de no equivocar-se si agafes les fulletes i si les mires a tres llums i si té com unes, com unes usforadets que estan plenes d'essència i d'ahir el seu nom de perforat, de perforat. És una planta que es cria, si no molt sovint, però sí que allà on apareix fa eh, tolls prou grans de, de, de planta es cria les vores de camins agrícoles, en bancals abandonats i a la comarca la podem trobar pues, doncs, d'una manera ja dic, freqüent. Lo ideal és buscar-la, saber on està i cada any anar a tornar a buscar-la al mateix lloc. En, així, al, al terme de Gandia, per exemple, tota la finca Rossell és un, ara és un, un mande de pericó i molts dels camins rurals també, també, també apareix eh, freqüent. I per què parlem d'ella? Parlem d'ella perquè és una planta magnífica. El seu nom hem dit herba de les ferides o herba de les cremades i és una planta que no hauria de faltar a les nostres cases, a la cuina sobretot, i sobretot a la farmaciola, l'hauríem de tindre com a planta remellera. És una planta que les seues flors eh, actuen com a sedant lleuger, com a tranquil·litzant, en èpoques així en què les persones puguem estar més nervioses o si tinguem algun tipus d'ansietat, pues una infusioneta de les seues flors ens anirà molt bé. Però sobretot el seu oli. El seu oli és, no hauria de faltar en cap casa per a, eh, això, per a tractar cols, ferides, sobretot eh, cremades, però també fongs i altres tipus de malalties de la pell. Ara explicarem lo senzill que és fer el seu oli. Bé, eh, fer oli de pericó és una de les coses més senzilles que podem, que podem fer. Simplement és buscar, eh, buscar el pericó, preferiblement això, el, el dia de Sant Joan o, o pels voltants, tallarem el que es diu la sumità florida, que són les fulletes terminals i les flors, i les, les, anirem posant en un, en un poter de vidre, fins que aquest potet estigui ple. és, ja, ja hem dit que és una planta que no hauria de faltar sobretot a la cuina perquè tota aquella persona que cuina sap que l'oli en el qual fregim o saltegem o moltes vegades sense voler i fins i tot l'aigua la, pues, bullint quan fem, pues, de vegades tenim algun accident casolà en què es cremem. Bueno, en aquest cas, si, si, si passa això, eh, si tenim el poter d'oli de, de, de pericó ben a prop, simplement és agafar una miqueta d'oli, passar-lo per on està l'escaldadura o la cremada i l'efecte calmant és immediat. Ja hem dit que és una planta tranquil·litzant i calmant. Bé, el fet seria això, tindre el, el potet de planta pràcticament fins a dalt, pressionem una miqueta però no excessivament, però no ha d'estar doncs això, fins al caramull. I després, omplir el que queda d'un bon oli d'olives, verge extra, perquè, i si pot ser ecològic, millor, perquè al final això ha d'anar a la pell, sabent que la pell és un òrgan també que absorbeix doncs, lo bo i lo roïn. Si hi ha algun tipus de contaminant en l'oli, doncs, també ens el, ens el fari, arribaria al corrent sanguini. Per això sempre els recomano que siga oli bo, i oli eh, ecològic, si pot ser, si no, pues qualsevol tipus d'oli. Bé, una vegada omplet el pot, el deixarem a sol i serena, en algun lloc que hi hagi, que hi hagi sol, al terrat, al pati o al balcó de casa, durant 40 dies. Passat aquests 40 dies, l'oli agafa un color roig molt intens, molt bonic, simplement caldrà colar l'oli per llevar la a planta, i guardar-lo en potes més menuts i guardar-lo pues, això, un potet a la cuina i a l'altre pues, el, a la farmaciola per fer-lo servir quan, quan siga necessari. Pues, això quan es cremem o quan tinguem algun tipus de malaltia en la pell, quan fem alguna ferida i ja dic que és un oli molt fàcil de fer i, i molt útil i que no hauria de faltar. Per això us proposo que ara aquests dies de voltant de, de Sant Joan pues, que eixiu una miqueta al camp, agafeu una miqueta de pericó i, i feu l'oli a casa per la seva facilitat i utilitat es una recomendación que insistís que en ella